major part dels treballs que heu fet, i sobretot els del tema general, que aquest any estan dedicats a Àfrica. Jo parlaré que quedi sense veu, les meves companyes sí tenen. A veure, jo parlaré de Mercè, jo parlaré del taller de pintura, ja que la Morganya no hi és, que està molt jove i no pot venir. Jo només dir-vos que hem treballat 4 temes, si no m'equivoco, que són la figura humana per treballar el tema del color de la pell, hem treballat el paisatge, hem treballat artistes contemporanis africans i el darrer seria la part emotiva, que és com nosaltres veiem i sentim Àfrica. Vull dir, l'evolució ve des del principi del vestit fins aquí. Hi ha diferents tècniques que hem treballat. Us passo per Mercè, d'acord? Hola, jo volia agrair als alumnes que han vingut avui i donar-vos les gràcies per treballar tant aquest any. Us ho portat molt bé, com sempre. Nosaltres el que hem fet al taller de gravat és el que teniu a l'entrada, tenim unes vitrines i una instal·lació. És treballar amb un artista africà que es diu Efrem Salmó. Hem fet una silografia sobre fusta i després l'hem estampat en pintura negra. Llavors teniu 2 treballs, el que està estampat, la imatge està estampada, i després la fusta l'hem decorada, hem fet un collage, com fa ahir. També hem treballat amb les llibretes d'artista, hem fet un cosit copte, a més ara farem a l'estiu un monogràfic, si us voleu apuntar, i hem fet diferents tipus de treballs sobre Àfrica. Després al passadís teniu la part de pintura, que hem treballat, a pintura a l'oli hem treballat el retrat, pintat amb un color de fons negre i anant traient llums. També hem treballat el tema del paisatge, que ja ho ha comentat la Maro. I a pintura acrílica hem treballat una tècnica mixta, que el veureu que està a mà dreta, que està treballada amb aquarel·la, sal, pintura acrílica i rotuladors. Ens hem basat en una tela africana i hem creat el nostre propi disseny. Hi ha tècniques artístiques decoratives que les teniu a la vitrina i a la part de fora. Hem treballat diferents tècniques, estampació sobre teixit, decoració sobre diferents peces, tant de fusta com de ceràmica. Teniu diferents tipus d'utensilis decorats amb l'estil africà. Y creo que ya no me dejo ningún taller más. Vinga, us passo a Jesús. A ceràmica hem treballat diferents autors africans i la ceràmica tradicional africana. I cada alumne ha pogut escollir una mica la interpretació que volien fer, o sobre l'autor o sobre la ceràmica tradicional. Gràcies per haver vingut avui. El taller d'escultura i joieria, que podeu veure els treballs que estan al vestíbul. Hem treballat molt les màscares per tal de poder aplicar pàtines d'acabat i a joieria vam treballar la primera part del curs, vam estar treballant les fíbules, que és una tanca típica del nord de l'Àfrica. No hem pogut exposar cap perquè ja les vam exposar a l'exposició que vam fer al febrer i ara ens hem centrat molt en les pastes egípcies i collarets muntats amb aquestes pastes i amb collarets fets amb pastes de paper. Això és el que hem fet bàsicament a escultura i joieria. També podreu veure alguna interpretació en escultura del que pot significar Àfrica, interpretació d'alguns alumnes, també podeu veure. Demano disculpes a les alumnes de tapís perquè me les he descuidat. I les tinc allà davant i feien una cara una mica... Agrair-los també l'esforç que hem fet. Aquest any hem treballat molt, com veieu, hem agafat una mica més d'espai i hem treballat diferents artistes africans que treballaven alguna de les tècniques, com la de la pell feta a tires i després pintada, o amb representacions de plomes. També hem fet uns brodats inspirats en formes geomètriques i dibuixos de la pell dels leopards, que és la làmpara i el drac,
el camí de taula que hi ha a la Peana, d'acord? I bé, hem treballat amb els elements més naturals que hem pogut perquè s'acostés a la manera de textura africana, d'acord? I després tenim allà dues coses que ha fet la Maite, que la Maite és alumna de pintura i la Maite ens ha portat la màscara aquella sobre un tronc i el lleó, no? Ella és alumna de pintura, però bueno, quan va al bosc o al mar ho recull tot, que a casa seva ja no saben què fer, i va recollir aquests dos troncs i ens ha fet aquestes dues peces. Moltes gràcies. Bé, només dir-vos que moltes gràcies perquè hagueu vingut, hagueu omplert els tallers i ens hagueu donat tan bon rotllo, que és el que ens passa a les classes, que no sabem quina història genera, que pot haver gent d'edats molt diverses, que potser pel carrer no serien amics o amigues i aconseguim que en els tallers ho siguin. L'esforç que heu fet tots, perquè cada any, quan arribem amb el tema general nou, tots feu una carona com dient Dios mío, y este año, ¿qué se nos ha ocurrido? ¿No? Però poquet a poquet, comencem amb la primera, la segona i al final poseu la quinta i queda tot això tan meravellós que heu fet. I que estem orgulloses de les profes, de veritat. Recordeu-vos, com us ha dit ella, que després del curs que acaba el dia 21 fem una sèrie de monogràfics, que no esteu obligats només a informar-vos que es fan i que les matrícules d'aquests monogràfics comencen el 29 de maig i que les matrícules per l'any que ve, si voleu continuar amb nosaltres, han començat avui? Han començat avui, perdó, ja vaig tard. Han començat avui les matrícules dels monogràfics. I que suposo que a final de maig, de juny, perdó, l'última setmana de juny, en començaran les matrícules pel nou curs i esperem que estigueu entusiasmats i ens feu companyia un altre any. Moltes gràcies a tots.
que me gusta mucho.